Nosaltres hem tingut la gran sort, entre cometes, de que la meva dona avui, que es va quedar sense caminar, no parlar i tal, que avui puc caminar per casa. Per mi això és una satisfacció enorme, però al principi és molt dur, és negre. Claro, tot això resulta que al moment que et ve, si vas a demanar consells no hi ha ningú. I aquest és un dels motius pels quals nosaltres hem fet aquesta associació, com la Mica Ernest, que feia molts anys que es coneixien, i per desgràcia ens vam trobar allà dalt, mentre la meva dona estava ingressada a l'Arnau, ell resulta que me'l trobo pel passillo i dic, què fas aquí? I en aquell moment ara parla molt bé, però és que en aquell moment, dic, ja em l'hem fotut, ja hi tornem a ser, i efectivament va tindre... Et quedes zero, sense poder parlar. I llavors va ser quan diu, escolta, diu, ho hem de moure això. Bueno, doncs si ho hem de moure, perquè al moment que tu et passa una cosa així amb un familiar, necessites ajuda, necessites consells, necessites anar a un puesto que et puguin donar informació, i aquest és el motiu fonamental, vaja, d'aquesta associació, donar consells, donar, no sé, encaminar, per poder arribar a un punt. Unes pautes a seguir, no? Exacte, quan arriba a per poder seguir. Ara imagina tu, Maribí, que per una d'aquelles de no mogui. Sí, no, no, però que és tu, possible. Tu ets una locutora expressiva i agradable, i de cop i volta, paf. Sí, sí, sí. Ara no ets la Maribia. Per què? Perquè ets un solament un element, un individu, o sigui, una noia que mira, està aquí, però no saps per què. No pot parlar, no pot fer res. Cuidado, que el canvi és tan gran. És brutal, és brutal. El canvi és brutal. No té explicació. Perquè, claro, i això, com te deia molt bé abans, si el teu cervellet no ha sigut afectat, el disco dur que dic jo, pues, claro, tu estàs veient, reps les emocions, les sensacions, les veus i les sents, però no et pots. Què fas? Com reacciones? Aquí està el punt més vulnerable del cuidant i dels professionals. Els professionals, de tot. Perquè els professionals ajuden molt, però el cuidant és fonamental i en primer lloc. Que necessita sàpiga medicina i necessita sàpiga de tot. Psicologia de tot, sàpiga. Però en vas aprenent, saps? En vas aprenent. Home, ja veig que us aneu en sortint. Sí, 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 sí. Bueno. Jo et dic que en un any que han passat, fa un any, l'octubre de l'any passat i tal, fins ara, la evolució de la dona ha sigut canviant totalment. I tal com ho veia llavors, com ho veia ara, pues, ha canviat pues, un 200 per mil, perquè ha canviat totalment, perquè és clar, de veure-la sense poder moure al llit i tal, i a poder sortir, perquè jo des del primer moment he intentat sortir. És com sortir. Un coma vivent. Així com els comes són estàtics perquè no es mouen generalment, doncs aquest és vivent. I clar, posa-li el fil a l'agulla. Com ho fem, no? El motiu de tot això és el que ens ha portat a formar aquesta associació. Quanta gent ara mateix hi sou? Perquè la presentació, jo vaig veure les fotos al diari Segre i estava de com a gom. Estem contentíssims. Tenim molta motivació, però no podem precisar quants elements, diguéssim, estan associats. No, de junta, o sigui, associació, o sigui, de socis, pràcticament hem començat ara, doncs no hi ha socis, el que necessitem, i precisament un dels motius és aquest, de donar-nos a conèixer perquè la gent se posi en contacte amb nosaltres, socis, a la quantitat que vulguin d'aportar, anual, semestral, mensual, el que vulguin, perquè això és el que necessitem, independentment de les ajudes que esperem que tindrem de les... Més que tot, ara bé, diguéssim, una comprensió per diàleg, per unió entre el malalt i els associats, o sigui, el que diu l'associacionisme. Perquè si no, pues el malalt permaneix amb un raconet, que generalment abans se solia fer, que quan un agafava una embòlia o una feridura que se deia... Com es deia? Bueno, com que no coneix, també. Se posava en una cadira, sí, pobret, mira, li ha agafat una feridura. Però no es quedava ella. I allí es quedava un racó i ningú li deia res, perquè tampoc no tenia estímul ni tenia capacitat. Avui en dia, afortunadament, per les tècniques que hi ha noves i tal,
quan ja agafen un malalt d'ictus a l'Arnau, suposo que els demés igual, jo parlo de l'Arnau. Sí, hi ha un codi que es posa en marxa, codi ictus que en diuen, i a partir d'una setmana com a màxim ja li comencen a fer moure la mà, el peu, la cama, tot. Una cosa que un no protocol a seguir ja. Sí. I això no et deixen parar. Se'n diu codi ictus. I jo dic, el moment en què el malalt pateix aquesta enfermedad, com va demostrar molt bé aquí el meu company amb la representació, pues ràpidament el metge se posa en comunicació i arriba al malalt i ja li fa la primera visita pues protocolària de lo que és l'ictus, que és fonamental, a més a més, i si arriba allà i començau determina ràpidament en quin grau, i ràpidament pues se deriva a la secció de neurologia per l'insofacte. I si no, pues rep un retras que lògicament pues el malalt de recuperar. Sí. Tarda molt més en recuperar. Sí, no recupere, sobretot en la qüestió funcional i més que tot també pues la parla. Deixa'm que recordi que si hi ha alguna persona que estigui veient avui el Cafeïna i vol saber una mica més de l'associació, us trobareu a tots ells a l'Avinguda Prat de la Riba número 37, al 5A. El telèfon de contacte és el 973-23-31-83, i si voleu un correu electrònic, que és possiblement el més senzill, a partir d'aquí doncs és amilleida@gmail.com. Nosaltres ens comprometem al bloc del programa a ficar aquesta adreça electrònica per si voleu ficar-vos en contacte amb ells, si voleu conèixer una mica més l'associació, i ja sigueu malalts, en aquest cas, o familiars, que moltes vegades aquí necessiten el suport. L'Ernest ha parlat dels cuidadors i està molt bé perquè el Ramon ha parlat dels malalts, i jo crec que és una bona unió, no? El carinyo, l'esforç... No podem anar per separats. Han fet el que se'n diu sinapsis, amb la qüestió de les neurones. Les neurones, hi ha unes neurones que no han treballat mai en la seva vida, i unes altres que són més actives. Però perquè el malalt se refagi, aquestes que no han treballat mai han d'agafar la informació dels que treballen, i realment hauria de succeir sempre, en el millor cas de que el mitjà en què estan rodejades d'amilina pues estesi, no? I haguessi oxigenació al sistema cerebral, pues quina cosa, no sempre se dona això. I aquesta és la pregunta del millor que jo, sempre com a malalt, he fet a qualsevol neuròleg. Per què no es dona? Encara és hora que ho sàpiguen. Hi ha molt encara per fer. Gràcies. Ho hem de deixar aquí. Ernest, gràcies per haver vingut avui amb nosaltres, per explicar-nos la teva experiència i sobretot aquesta nova iniciativa que heu començat amb aquesta associació. Que tinc moltíssima sort. Ramon, ànim. Gràcies. I a tirar endavant, a continuar així, ja, perquè el disc dur ve que té moltes meques de capacitat encara. Nosaltres posem el punt final al programa, tornarem dilluns, com sempre, a 3:15.